Procediment de derivació per proves i tractaments. Què aprendreu? El protocol de derivació d'un pacient per fer-li una prova diagnòstica i/o un tractament amb el programa Garesan-IOC. Hola, en aquest vídeo veurem el procediment de derivació d'un pacient per fer una ressonància magnètica. El pacient es diu Mario Campillo Carrasco i la seva metgessa ha sol·licitat que li facin una ressonància magnètica del menisc del genoll esquerre. Els passos per fer aquest procediment són els següents. El primer que hem de tenir és la derivació d'aquest pacient per fer-se aquesta prova diagnòstica, en la qual cosa la metgessa responsable haurà de fer-nos arribar aquesta sol·licitud. Llavors, el tècnic en documentació sanitària de la planta anirà a derivació, buscarà el pacient pel desplegable, Mario Campillo Carrasco, posarà l'hora i la data de la sol·licitud, amb tipus de derivació, proves complementàries i en el motiu de la derivació, una ressonància magnètica d'alta resolució. Desmarcarà l'opció de pacient absent perquè la prova es farà en el mateix centre, gravem i sortim. Una vegada que ens arriba aquesta sol·licitud al servei d'admissió i documentació clínica, el que farem serà programar la prova. Per fer-ho, ens anem a consultes externes, buscarem el pacient en el desplegable, Mario Campillo, i aquí afegirem una nova prova. El primer que hem de fer és anar a la consulta externa, que en aquest cas serà la ressonància magnètica, aquí. Haurem de seleccionar l'hora, la programarem per avui, aquesta tarda. Ens anem a ressonància magnètica i li posarem que faci la ressonància magnètica a les 19:30. La metgessa sol·licitant és l'Esther Sánchez i la sol·licitud de consulta és una ressonància magnètica del menisc del genoll esquerre. Gravarem i ja tenim aquesta opció gravada, ja podem sortir d'aquí. Una vegada que ja hem programat aquesta prova, avisarem a la unitat de que ja s'ha programat per dir-li a quina hora ha d'estar el pacient per fer-se aquesta ressonància magnètica i també podran consultar aquesta prova des del plànol d'ocupació. Si ens anem al plànol d'ocupació, veure ocupació de consultes externes, aquí seleccionem la consulta que serà ressonància magnètica i si posem veure pacients, veurem que a les 19:30 està programada la ressonància magnètica d'aquest pacient. Tanquem el plànol d'ocupació. Una vegada feta la prova, l'especialista que li ha fet la prova entrarà en la història clínica del pacient i emetrà l'informe mèdic. Llavors, el que farà serà buscar el pacient, era Campillo, de cognom, entrarà a la seva història clínica, anirà a medicina, ordres mèdiques, exploracions complementàries, anirà a ressonància magnètica i aquí posarà els resultats, que en aquest cas el resultat és una distròfia articular amb afectació del menisc. Validarà els canvis, gravarà i sortirà. I amb aquest darrer pas es darà per finalitzada aquest procediment. Espero que us hagi quedat força clar. Fins aviat! Hem vist
el protocol de derivació de pacients per proves i o tractaments amb el programa Garesan IOC.